Hola, em dic Judit Far i sóc artista i m'agrada explorar la creativitat utilitzant pocs recursos, pocs colors, uns pinzells i un tema tancat. Trobo que amb menys coses les idees flueixen més bé i puc arribar a crear pintures i dibuixos inesperades. En el taller que farem al Peak Festival farem servir el tema universal del gerro per explorar junts totes les seves possibilitats. Ens veiem allà.